Benvinguts al Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada del Departament de Justícia. Molts de vostès coneixen aquesta casa i els que no, doncs encara més benvinguts. Centre que té vocació de formació i recerca en l'àmbit del dret i en l'àmbit d'aquelles matèries que el Departament de Justícia exerceix les seves competències i que centre que obro les portes a tots vostès en espais com el que ens convoca avui, aquest espai d'actualitat, en què busquem anar més enllà del que són les activitats de docència, de formació més clàssica, sinó que busquem temes doncs, en què poden crear doncs, un interès a nivell professional, a nivell social, i avui concretament doncs, jo crec que és un tema rellevant amb un impacte social important i que estem en condicions, passat un any d'una reforma legislativa que va donar peu doncs, a aquesta figura de la segona oportunitat de la persona física no empresària, doncs, hem tingut la sort de poder congregar doncs, professionals de primera línia dels diferents sectors que hi intervindran doncs, per fer aquest balanç, aquest exercici. Sense més preàmbuls, donaria la paraula al senyor Oriol Rusca, degà del Col·legi d'Advocats de Barcelona, però també doncs, president de la Intercol·legial de Col·legis Professionals de Catalunya. Moltíssimes gràcies, senyor conseller, honorable conseller, director, degà, companyes, companys, magistrats, amics, autoritats, en primer lloc, moltíssimes gràcies per haver-me convidat en aquest acte. Un dels motius centrals per als quals jo he vingut expressament perquè m'ha convidat evidentment al centre d'estudis és per mostrar de forma clara i absoluta el recolzament que dona el Col·legi d'Advocats de Barcelona i l'advocacia catalana en el seu ple a tot el que refereix a la segona oportunitat. Doncs entenem que és una de les funcions essencials que té l'abogat, que és senzillament afectar les persones que més ho necessiten, en aquest cas, a les persones que es troben en una situació més complicada. El Col·legi d'Abogats de Barcelona, gràcies a la seva comissió de normativa i especialment, i vull agrair-ho públicament, el Jesús Sánchez, que és el lletrat que responsable de la comissió de normativa del Col·legi d'Abogats de Barcelona, ho hem tingut com una meta essencial des de sempre, des de fa anys, s'està treballant, hem col·laborat directament amb totes les lleis i amb totes les comissions que s'han fet per tractar aquest tema. Per tant, el Col·legi d'Advocats de Barcelona és seriós i fa una aposta ferma. Personalment, i aquí no vull fer polèmica, però considerem que potser el balanç que es podria fer en aquests moments, i no em vull sostreure les conclusions que es puguin sortir després, és, al nostre entendre, bastant millorable. En absolut, podem considerar que estem satisfets. Entenem que és una activitat essencial on els advocats estem cridats a fer una feina molt important, sobretot al servei de la, com deia, de la societat i de les persones que més ho necessiten. Però això ha trobat certs inconvenients. No sabem quins són encara, s'estan analitzant i ho estem valorant. En tot cas, sí poder dir que estem treballant també amb el Departament de Justícia per facilitar i per poder fer que realment els temes de la segona oportunitat tinguin una resolució ràpida. Això passa necessàriament per altres temes tècnics, com per exemple, ja ho discutirem amb el conseller més endavant, que els advocats, en aquest cas del torn d'ofici, que serien la majoria que podrien donar aquest servei, perquè estem parlant de persones que realment es troben en una situació absolutament insostenible, puguin tenir cobertes les activitats prejudicials, com és l'actuació davant dels notaris, que és preceptiva en aquesta llei. I entenem que això és així i que seria molt rendible la justícia en general en la mesura en què quan s'hagi de fer aquesta mediació o aquest acord amb l'àmbit del notari, si hi ha un advocat, estic segur que el número de litigiositat disminuirà moltíssim i podrem aconseguir que molts d'aquests temes realment es solucionin molt més ràpidament i sense necessitat de fer més feixuga l'administració de justícia amb el seu general. Considerem que aquesta actuació prèvia a la judicial és essencial que estigui assessorada per arribar a aquest bon fi. Nosaltres estem al darrere de que es pugui fer, perquè l'advocacia, si té sentit, és donar aquest servei a la societat. Com sempre dic, jo ho tinc molt clar, ser advocat és un negoci,
però no és exclusivament un negoci, sinó és un servei a les persones, un servei a la societat i especialment un servei als més necessitats. Crec que aquí se'ns obre una porta molt gran per demostrar als advocats que passi això i que ho fem així. I, evidentment, eliminar després sense prejutjar, perquè si no després l'autoritat de la competència em renya, i jo tampoc vull que em renyin, però el que, com a degà del col·legi, també em puc sentir indignat que la manca de regulació, la manca de possibilitats de que els advocats puguem actuar des del primer moment, ens puguem trobar amb persones que realment fan de la desgràcia negocis i que puguin sortir tonteries d'aquestes, com dir, te vamos a eliminar les deudes, te vamos a eliminar el tal, i que estan fent negoci de la desgràcia dels altres. Tot això es pot arribar a solucionar amb un conveni que l'estem treballant amb la conselleria, perquè també ens consta, i el conseller ho dirà, que és extremadament sensible amb aquest tema, senzillament el poder buscar que els advocats puguem donar aquest servei si és una persona necessitada dintre del torn d'ofici i que realment es pugui solventar. I que situacions com aquesta, que jo no vull prejutjar el company o companys que puguin fer una cosa així, però això, al meu entendre, i ho dic com a degà de Barcelona, denigra la professió, denigra l'essència del que és l'abogat i denigra, en el fons, a la societat que nosaltres tenim. Diners amb els més necessitats i més vulnerables, d'aquesta manera no es pot fer. Moltes gràcies. Molt bona tarda a tots. Bona tarda al president del Consell de l'Advocacia de Catalunya i degà del Col·legi d'Advocats de Barcelona, el director del Centre d'Estudis Jurídics, magistrats, jutges, notaris, degà del Col·legi d'Advocats de Tarragona, que també ens acompanya. Benvinguts tots i a totes i agrair-vos la vostra assistència. Crec que una assistència molt nombrosa i, per tant, és evident que aquest és un tema que no només preocupa el Departament de Justícia, que ho fa i molt, i és per això que avui ens proposem que aquest sigui probablement la primera activitat pública o més compartida per treballar aquesta qüestió, perquè certament creiem que en el context social que ens toca viure hauríem de disposar de normes que fossin més àgils a l'hora de donar efectivament segones oportunitats als nostres conciutadans que ho necessitin. I segurament aquesta resposta que busquem, que formalment existeix però que a la pràctica no serveix per atendre efectivament les necessitats dels ciutadans, deia, aquesta resposta que busquem, si aconseguim trobar-la, de ben segur que arriba massa tard, perquè certament els anys més durs, més cruels de la crisi, en què moltes famílies han vist com, perdent tot el que tenien, de fet aconseguien perdre-ho tot menys els deutes, és evident que aquesta és una situació des del punt de vista del que ha de ser les lleis de segona oportunitat manifestament injusta i manifestament insatisfactòria a l'hora d'intentar donar resposta, per exemple, a una resposta que sí que tenen d'una manera molt més aprofundida i organitzada les persones jurídiques que tenen l'oportunitat de poder tenir, si em permeteu la comparació, segones oportunitats per la via concursal i, en canvi, les persones físiques veuen com n'és de difícil, no només també per les dificultats que abans l'Oriol Rusca apuntava de poder accedir al suport per afrontar aquests processos i, per tant, ens sembla que és absolutament obligat que fem una reflexió no només del balanç de les normes que tenim, que jo crec que és un balanç que el farem amb una certa rapidesa i a risc de no ser rigorosos probablement arribarem a la conclusió immediata que és un balanç insatisfactori i això n'hi ha prou veient els números, sinó que és una necessitat urgent perquè ja que en la cruesa d'aquesta crisi que hem viscut i que encara no ha acabat, no ha estat capaç el legislador de donar respostes, almenys que sí que ho pugui fer a partir d'ara. I és veritat que potser socialment i a nivell de discursos i, si volem, gairebé a vegades amb una certa vocació icònica, molta gent ha situat la dació en pagament com la fórmula magnífica per acabar donant resposta a la situació de crisi econòmica familiar de moltes persones.
Això també s'ha demostrat que efectivament no és una resposta útil per la majoria, perquè en molts casos és molt complex arribar a aquest tipus d'acord i, per altra banda, tampoc aconsegueix en la majoria de les ocasions assegurar una segona oportunitat, posar el comptador zero o poder perdre, si no hi ha més remei, tot l'actiu, tot el patrimoni, canvi també de perdre tot el passiu. Per tant, ens veiem absolutament compromesos en ajudar en el marc de les nostres competències, però amb tot l'impuls que calgui i convencent no només els col·lectius professionals que calgui convèncer, sinó impulsant el canvi normatiu allà on més correspongui. Ens veiem amb el compromís de treballar i de ser motor, cosa que no farem sols, sinó que ho farem amb la concurrència de molts dels que sou aquí i molts dels que hi han d'acabar sent, per trobar solucions, per imaginar les solucions que siguin necessàries per donar veritablement una resposta, com ja passa en països del nostre entorn, com per exemple Gran Bretanya o per exemple França. Es compten no per centenars els procediments que acaben donant resposta a les famílies o les persones físiques que necessiten una segona oportunitat, sinó que es compten per desenes de milers. Per tant, és evident que és possible trobar mecanismes d'aquest tipus, és possible trobar procediments fàcils, àgils, barats i transparents que permetin a les famílies que òbviament ho fan perquè no hi tenen més remei i necessiten que el legislador els doni l'oportunitat de refer la seva vida i no d'abocar-los moltes vegades, com passa en l'economia submergida, per poder continuar esquivant qui sap quants anys uns deutes que mai podrà pagar. I per tant, jo acabo donant-vos les gràcies per la vostra assistència, donant les gràcies al Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada, que té l'encàrrec de ser el motor i l'impulsor de posar en ordre totes les voluntats i totes les bones idees que siguem capaços de construir, i que al final d'aquest treball i amb l'ajuda de tots identifiquem clarament aquelles coses que han de canviar per disposar d'instruments que veritablement responguin al valor de donar segones oportunitats a aquelles famílies que ho necessitin. Per tant, us agraeixo l'assistència, us animo a participar-hi activament a través de les institucions col·legials, a través de les aportacions individuals, quan sigui el cas. Evidentment, també hi ha jutges i magistrats molt compromesos en aquest tema, gent que des de la universitat també farà moltes aportacions, i hem de ser capaços de fer una proposta que estiguem convençuts que és útil i que aquells obstacles que se'ns presentin, entre tots ja trobarem la fórmula de superar-los, perquè si aconseguim definir un instrument útil, serà molt més fàcil convèncer a tots aquells que hagin d'adoptar els acords per fer-ho possible. Moltes gràcies per la vostra presència. Jo també molt de gust quedar-me, perquè és un tema que sincerament m'interessa molt i vull ajudar en tot allò que pugui. No em puc quedar segurament fins al final de la jornada, a 6:45 hauré de marxar, per tant no us estranyi. No és que m'hagi cansat d'escoltar-vos, és que haig de marxar, però fins a 6:45 estaré aquí. Moltes gràcies i a treballar.